Bé, doncs benvinguts a l'entrevista de TVU i avui m'acompanya Isabel Esbrí, que és la candidata a l'alcaldia del Partit Socialista del País Valencià Peníscola. Isabel ja s'ha presentat en una ocasió, però no com a cap de llista, sinó com a membre de la candidatura. Esta és la primera vegada que opta a l'alcaldia. Bé, doncs a partir d'ara la coneixerem una miqueta més de prop, tant en ella com al grup de persones que l'acompanyarà en estos pròxims anys. També els principals punts del programa i bueno, per això avui et saludem, Isabel, benvinguda. Moltes gràcies per la invitació. Gràcies per acompanyar-nos i preguntem ja d'entrada este interès en el món de la política, per què et presentes com a candidata, quin és una mica l'objectiu i la idea del Partit Socialista Peníscola? Bé, me presento com a candidata a l'alcaldia de Peníscola perquè volem, el meu equip i jo, canviar les formes de fer política a l'Ajuntament de Peníscola. Volem fer unes polítiques que et veiem per l'interès general de totes les persones empadronades en Peníscola i que no es fixen sols per interessos particulars i partidistes. Este és el nostre principal objectiu i per això hem creat un programa electoral en més de 150 propostes i el vam començar a treballar ja en el mes de setembre, quan van acabar les festes patronals. Nosaltres es vam començar a programar, a reunir en les associacions en el primer mes de l'any, entre gener i febrer. No estem fent, a diferència d'altres partits polítics que s'estan reunint ara actualment en les associacions, quan els programes electorals ja estan canviant. Nosaltres hem fet un programa electoral participatiu, velant també perquè totes les propostes participatiu que vulguin estar així en el nostre programa electoral han tingut cabuda. Per tant, este és el nostre principal objectiu, canviar les polítiques públiques de l'Ajuntament de Peníscola. Tot això suposo arran de què detecteu que actualment això no s'està fent i una mica pues, per contraposicionar-se o no, o traure un nou model de fer coses en este sentit. En què creus que s'està fallant estos últims anys a Peníscola? S'està faltant sobretot en una mala gestió i considerem en tots els departaments, perquè en el moment que ens vam posar a redactar el programa electoral vam dir, bueno, fem un programa en les 10 propostes estrella, però vam detectar que en totes les àrees hi havia una mancança en quant a la gestió. Per exemple, el nostre programa electoral l'hem dividit en 5 àrees, tenim l'àrea d'educació, cultura, festes i depòs, volem fer un gir de 180 graus i ara entraré en detall més o menys per fer uns cèntims de cada part. També en benestar de les persones hem aglutinat el que és tercera edat, joventut, infància, igualtat de gènere, ara us explicaré, salut i promoció d'hàbits saludables, promoció i discapacitat. També volem el que és desenvolupar el desenvolupament econòmic local, el territori, que aquí aglutim el que és urbanisme, medi ambient, transport i seguretat, i sobretot el que volem treballar en un govern accessible, que la gent tingui accés a nosaltres de forma directa i que no hi hagi ninguna barrera administrativa en aquest sentit. Per exemple, en quant a medi ambient, nosaltres volem salvaguardar el que és la Marjal de Peníscola, és el nostre patrimoni natural més important que tenim i ho faríem a través de la tècnica que ha entrat aquest any i sobretot en els centres educatius. Volem promocionar i salvaguardar el que és aquest patrimoni. També tenim el que és el patrimoni natural de la Serra d'Irta. És cert que és competència de conselleria, però vetllarem per a que tot el que faci falta en aquest apartat es complisca i siguéssim els primers en treballar en aquest aspecte. Patrimoni i cultura. En quant a patrimoni, cultura i casc antic, crearem el que és el Museu de la Cultura i les Tradicions i donarem un especial èmfasi a les danses de Peníscola. Tenim que recordar d'on venim i on volem anar i sobretot recordar els nostres orígens. També volem crear el que és el Museu del Papa Luna i en el casc antic, el que volem és que se complisca en primer lloc l'ordenança d'ocupació de via pública i de forma paral·lela que es complisca el que és l'ordenança d'ocupació de via pública de la zona urbana i del centre de Peníscola, perquè actualment no s'està complint. Tenim una ordenança que es va complir i es va publicar i es va aprovar gràcies a la nostra insistència des de l'oposició, el que és paper mullat. Actualment es va servir per a sortir en premsa a l'equip
Popular i el candidat de l'alcaldia del Partit Popular, Andrés Martínez, però les ordenances a Peníscola no tenen compliment. En quant a cultura, si entrem a treballar i a parlar de la cultura és el poder que tenim més important a Peníscola, de forma paral·lela li dona el que és un desenvolupament econòmic al nostre poble i volem fer també un gir de 180 graus. Considerem que la cultura a Peníscola no està desenvolupada com es mereix, per tant crearíem el que són itineraris històrics i culturals, seminaris, també volem crear el que és el Museu de Costums i Tradicions, la festa, una de les nostres primeres apostes de les cultures i també de la diversitat. Això vol dir que un cap de setmana per començar a valorar si és positiu o no, la festa de les cultures i la diversitat és que totes les cultures que convivim a Peníscola tinguéssim cabuda un cap de setmana i així fer un intercanvi de les nostres tradicions. També volem crear el que és la fira del llibre i un concurs literari en aquest aspecte en totes les categories. També, i ja copiant el que fan a altres municipis, perquè està tot inventat, doncs el que tenim que copiar són les bones idees que aporten turisme, que aporten benestar i que aporten de forma positiva una dinamització. I seria el Museu d'Art Urbà. Considerem que és molt important i li volem donar rellevància en aquest sentit. I el que volem recuperar a Peníscola són els artistes locals. Fa molts anys estaven situats a lo que és el passeig nord de Peníscola, però en aquest cas nosaltres apostem perquè tinguin un itinerari intermitent. Per exemple, una setmana estiguen per un carrer de Peníscola, una altra setmana o cada dues setmanes, però ho tenim que recuperar. És l'essència de Peníscola de fa molts anys. I a part, també, per exemple, podem parlar en quant a turisme. Quant a turisme, som conscients que hi ha una excessiva concentració de turisme. Tenim que veure, nosaltres volem desestacionalitzar, el turisme és molt fàcil dir-ho i sabem que durant aquests 4 anys moltes problemàtiques en aquest aspecte costarà, però nosaltres tenim intenció, tenim il·lusió i tenim un grup de persones formades i treballadores que portaran a terme el que és patrocinar el turisme deportiu, cultural, gastronòmic i agrícola. Dins d'aquest aspecte i en l'àmbit del turisme volem fer una exenció d'impostos a totes aquelles empreses que obriguen durant tot l'any i a beneficiar, perquè actualment a Peníscola les empreses estan el 60% obertes el mes de, a començar Setmana Santa, està la Pilarica, que és mes d'octubre, més o menys, i tenim que patrocinar que estiguin obertes per tindre turisme durant tot l'any. Després també vam fer a Peníscola el marató de les bones pràctiques tots els socialistes de Peníscola i me vaig comprometre en primera persona en l'alcaldessa de la Vall d'Uxió, Tània Baños, en crear el conveni Fem Comarca i Fem Província per poder dinamitzar i poder fer un intercanvi de polítiques en turisme en aquest aspecte. També, per exemple, en quant a pesca, volem recolzar els mariners en totes les propostes que tinguin sempre quan siguin legals. Nosaltres, durant aquest mandat i durant aquesta legislatura, sempre que ens han fet falta ens han tingut, i ho pot dir el candidat que va per el Partit Popular, Michín, Miguel, i sempre que han tingut algun problema en el que és en el port, nosaltres hem estat ahí i solucions han tingut. Han tingut el dragat, han tingut el que és tancar el recinte del port, perquè te valores a pensar i dius, tanquem el recinte, se trauen el que són places de pàrquing a Peníscola, però la cuba de la gasolina no podia entrar i els treballadors i els mariners tenien que anar a pescar. I això va ser una decisió que la vam liderar nosaltres a Peníscola. I també apostem pel desenvolupament de les instal·lacions d'aquicultura sempre i quan tinguin un impacte mediambiental, el que és baixet, podríem dir. També volem crear la marca de peix de Peníscola i ahí tenim rellevància. També ja seria una consejalia interrelacionada en quant al turisme i comerç. Si parlem, per exemple, de comerç, és cert que nosaltres en el programa electoral no tenim cap apartat dedicat a la indústria, perquè durant aquests primers 4 anys el que volem fer és donar-li visibilitat al comerç xicotet de Peníscola, el petit comerç. Com ho faríem? Bueno, a través de fires, a través de promocions, a través de tallers, però en temporada baixa també ven polítiques públiques que se fan en aquest aspecte, seria crear una plataforma web
i a través d'esta plataforma els comerços de Peníscola podrien vendre el seu producte a través de les plataformes. En temporada baixa els donarem aquesta oportunitat. En quant a ocupació, volem crear la borsa d'ocupació local, és a dir, totes les empreses que tinguen que veure i que siguen donen servei a l'Ajuntament de Peníscola agafen a la gent d'aquesta borsa. I no com funciona actualment. Actualment, quan volen entrar a treballar a la zona Hora, a Fovesa, a totes les empreses que tenen que veure en Peníscola, és l'alcalde, el candidat a l'alcaldia, qui els ofereix feina. I això funciona aquí a Peníscola i volem que aquestes formes canvien. Interès general, sobretot. I també farem el que és un pla local d'ocupació. En quant a indústria, ja hem dit que no portem res, perquè primer anem a velar per el comerç local, i en quant a polítiques socials. Polítiques socials, anem a fer un cèntim, perquè el nostre programa electoral, el 80% vetlla per les polítiques socials, però, per exemple, en quant a l'AMPA, l'AMPA de Peníscola actualment no ha tingut cap recolzament per part de l'Ajuntament de Peníscola. Nosaltres es comprometem a donar-los el recolzament que es mereixen. És cert que actualment existeix un programa de jornada contínua i està des de l'any 2016 on l'Ajuntament de Peníscola es va comprometre a recolzar-los. No els ha recolzat i ara, en campanya electoral, surten dient que els van a recolzar en una quantitat de 20.000 euros per donar activitats i donar suport a les activitats extraescolars. Mire, des d'ací tenim que dir que un 20.000 euros activitats extraescolars de qualitat no podran donar. També volem millorar el que és el servei de ludoteca, tant de matí com de vesprada. De matí considerem que el ràtio d'alumnes per professorat és insuficient i les activitats que se donen de tarda als xiquets i xiquetes del poble que van a Peníscola no són de qualitat. I ahir també volem canviar aquestes polítiques. En quant a salut pública, sol·licitarem de forma incansable, fins que ho aconseguéssim, a la Generalitat Valenciana governada per Ximo Puig, el servei de rehabilitació, fisioteràpia i pediatria que a Peníscola no s'està tenint. Tenim el que és una sala, l'ambulatori de Peníscola, que està infrautilitzada. Nosaltres exigirem, com sempre diuen els nostres jefes valencians, que este servei els porten i garantirem que en el govern socialista de Ximo Puig i en el govern de l'Estat, Peníscola millorarà al 100%. També implantarem la regidoria d'igualtat i contra la violència de gènere. Actualment a Peníscola no es fan polítiques públiques d'igualtat i com a tècnica d'igualtat m'atreveixo a dir-ho, sempre diuen, vens a donar lliçons. Pues en aquest aspecte dono lliçons perquè sóc tècnica i sóc professional. A lo millor en altres àrees no puc donar les lliçons com Déu mana, anem a dir, perquè bueno, tenim al final els tècnics a l'Ajuntament, però sí m'atreveixo a donar lliçons. I ho dic perquè me sap mal que diuen que fan polítiques públiques, és que en fem el concurs de fotografia. Fem activitats, les estan fent gràcies, i això no ho diuen, al pacte d'Estat contra la violència de gènere que va impulsar Pedro Sánchez, i és que Peníscola ha rebut 18.000 euros per poder realitzar aquestes activitats, però no mos quedem en això, se tenen que fer polítiques públiques com acabant de portar a bon terme el Pla d'Igualtat Municipal. Actualment tenim un Pla Municipal d'Igualtat gràcies a la nostra insistència. Se va aprovar en el 2016 i durant 2 anys, i ahir al ple ho vaig recalcar, durant 2 anys no han creat la Comissió d'Igualtat. Per tant, si tenim una ordenança, tenim un pla, però després no tenim un seguiment, no estem fent polítiques públiques d'igualtat. En això tenim que millorar al 100%. L'únic que s'han aprofitat d'este pla d'igualtat ha sigut per amuntar el sou a una funcionària que ho està demanant des de l'any 2010, i ahir en l'últim ple de la legislatura van aprofitar el pla d'igualtat per amuntar-li el sou. Una persona que està reivindicant el seu sou des de l'any 2010, 10 anys, i això és el que no volem, que les polítiques s'encasqueten en persones interessades, sinó que tenim que vetllar per tota la plantilla, en aquest cas, de l'Ajuntament. I també el que volem fer en aquest aspecte és donar-li veu a les persones amb discapacitat i d'infància. Per tant, volem que totes les persones en Peníscola tenen veu i vot, i crearem el que és el Consell amb Discapacitat i el Consell de la Infància. En urbanisme, ja he adelantat durant aquesta setmana que quan governarem assumiré l'àrea d'urbanisme també de forma
paral·lela és possible. La nostra companya Charo Miralles ho ha fet durant aquesta legislatura i ha portat a bon terme el que és l'aspecte d'urbanisme, és molt insistent i copiem el model en aquest aspecte. Perquè vull assumir l'àrea d'urbanisme, és l'àrea més infravalorada que tenim a l'Ajuntament de Peníscola. Quan ens vam posar a redactar el programa electoral, ens han sortit més de 20 propostes, no les vaig a dir així ara totes, però faré uns cèntims de les propostes. Aprovarem el Pla General d'Ordenació Urbana. L'actual equip de govern s'ha gastat més de 600.000 euros, més durant aquesta legislatura i durant aquests 20 anys, per intentar aprovar el Pla General d'Ordenació Urbana, però no s'ha aprovat. Actualment estem en un pla de l'any 1977. Això a Peníscola crea una inseguretat jurídica prou alarmant perquè tenim llicències d'activitat, tenim llicències d'edificis de forma provisional i des d'ací pregunto què passarà quan el Pla General d'Ordenació Urbana s'aprove, què farem en aquestes edificacions que estan de forma provisional, així començaran a demanar-se les reclamacions patrimonials perquè de forma legal no estan. I per això no s'aprova el Pla General d'Ordenació Urbana, perquè hi ha uns interessos partidistes detrás i tenim que vellar, torna a dir, per l'interès de tots els peñiscolans i peñiscolanes. Executarem el projecte d'il·luminació de la carretera Peníscola-Benicarló, que tanta falta ens fa. Està sense il·luminació, tant que estan reclamant la il·luminació de la CV141, que nosaltres, com a Partit Socialista, també el reclamem i anem de la mà en aquest sentit, però fa molta falta la il·luminació i la millora del carril bici, perquè actualment diem que no tenim carril bici a Peníscola. Tenim el del passeig, que a l'estiu és un caos, jo soc usuària activa d'este carril i tenim que prendre una mesura. És cert que tenim ja encomanada la redacció del pla urbà de mobilitat urbana sostenible, però mentre s'estiga redactant el pla, que pot durar un any o dos, què fem? Tenim que ser ràpids, tenim que donar solucions durant aquests 2 anys i nosaltres donarem solucions mentre s'estiga redactant el pla de mobilitat urbana sostenible, per lo menos en els mesos que dure la temporada alta de l'estiu. Tenim que vetllar per l'interès general de les persones que estan utilitzant i són usuàries del passeig, per tant, així prendrem solucions i sobretot concluirem les obres de Cap Blanc, que fa més de 10 anys que estan a l'espera d'una solució, és insostenible, estan en grava allí, no tenen el servei que tenen que mereixen, els drets no es tenen com tenim els ciutadans de la part urbana i sobretot recuperarem la via pecuària de Peníscola. Actualment està ocupada per empreses privades i tenim que recuperar-la perquè és de tots els peniscolans i peniscolanes. Hasta així fem el que és un cèntim de tot el programa electoral perquè són més de 150 propostes i en 15-20 minuts és impossible abordar tot el programa electoral. De totes maneres, evidentment, queden reflectits aquests punts més destacats, sobretot en polítiques socials, en les quals insistiu, en el turisme, que és el buc insígnia de Peníscola, i també, evidentment, en l'urbanisme, en el paisatge, en el patrimoni i la cultura, que al final tot acaba portant una mica al que comentàvem del turisme, d'este motor que fa rodar Peníscola i que no només, tal com dies, ha de ser en temporada alta, sinó que ha de ser tot l'any. Però tot això, Isabel, suposo que t'has d'un equip de persones que domina en diverses àrees, pensant ja en les regidories i en de què se podria encarregar cadascú. Parlem una miqueta també de l'equip. Sí, m'agradaria parlar de totes les persones. Farem un resum començant per la suplent. La suplent és Carmen Berenguer. Va ser funcionària de l'Ajuntament de Madrid i funcionària del Ministeri de Treball i ens aporta en el que és en l'àrea de treball i tota la gestió d'un ajuntament. Ens aporta moltíssima experiència, ens està ajudant des de fa molt de temps i això se nota ara en el programa electoral. Tenim a Anna Pau. Anna Pau és diplomada en turisme i té uns amplis coneixements en certificacions de qualitat i se coneix, va ser guia del Castell de Peníscola durant molts anys. Anna podria assumir el que és l'àrea de turisme, té moltíssima experiència. Héctor Cortés és tècnic superior en gestió comercial i és un afiliat del partit i a més també és diplomat en recursos humans. Tenim Anna Clofent, que és
una experta en el sector de l'alimentació i de la restauració, per tant, totes les necessitats que tindria junt a José María i a Miguel Ángel, que també són professionals en aquest sector, ens ajudaran moltíssim. La seva experiència al final és un grau i ens ho podria aportar. Després tenim també Ángel Martínez. Ángel Martínez va ser director general de Benestar Social de la Diputació de Biscaia, també regidor de l'Ajuntament de Basauri i excoordinador de moviments socials. Ángel és una persona incansable que no ha permetit que ens quedem parats ni pensant en les musaranyes. Gràcies a ell hem tingut una activitat constant. Des d'ací li vull donar les gràcies i tot el suport que ens està donant i les ganes de treballar i millorar Peñíscola. Ángel, és cert que és del País Basc, però passa el que és 6 mesos en Peñíscola i té moltíssimes ganes de que governem per aportar Peñíscola en el post, en el lloc que es mereix. Després tenim Antònia Serrat, és professora de primària i és una històrica del Partit Socialista de Peñíscola. Ja ens podria contar tota la història des de que va començar el partit fins a dia d'avui. Ens ha donat molts consells, la seva experiència també en aquest cas és un grau. Tenim també a Natàlia. Natàlia és dissenyadora gràfica, és russa i a part és traductora i docent en idiomes. Després tenim a Queremón Riba Guzmán, que és el secretari general de l'agrupació, és professor d'economia i és un pes fonamental. Queremón ja va entrar en l'anterior legislatura a Peñíscola com a secretari general i junts vam el que és crear el projecte del PSOE de Peñíscola que actualment està. Óscar Aiza, les anteriors eleccions van anar com a candidat del Partit Socialista, però nosaltres ja teníem clar fa 4 anys que aniria com a candidata d'alcaldia, per això la raó de que sóc la portaveu durant aquests 4 anys per poder nutrir-me i per poder agafar experiència en aquest àmbit, el que és la política. Tenim a Mònica Herrera. Mònica és l'actual cap d'infermeria del departament de l'Hospital Comarcal de Vinaròs. En ella tindríem assegurat el que és la Conselleria de Benestar Social i també de Sanitat. I la meva aposta principal és Núria Calduc, és llicenciada en Ciències Financeres i és doctora en Polítiques de Pesca i a més està molt vinculada a lo que és l'àrea associativa cultural, és la presidenta de l'AMPA i té moltíssima relació en l'àrea deportiva. En ella ens assegurem lo que és una gestió estratègica també, en les fèries internacionals. Per tant, tinc un equip, tinc moltíssima sort de comptar amb un equip de persones formades, treballadores i que tenen moltíssima il·lusió per a situar Peñíscola al lloc on es mereix. En cas que, per exemple, els números sortissin, ara pensant en possibles pactes després de les eleccions, pactaries amb la resta de partits situats més a l'esquerra per poder fer este canvi que proposeu? Nosaltres el que tenim clar és que no pactarem en el Partit Popular per 2 raons. En primer lloc, per respecte als nostres votants i segueix un lloc perquè tenim que recordar la història. A Peñíscola fa 20 anys el Partit Popular, liderat per l'actual candidat a l'alcaldia Andrés Martínez, va pactar en partits d'esquerra i no va funcionar. Actualment estem pagant este pacte tant que se mos acusa de les sentències de l'esquerra. Jo encara no havia ni nascut o estava prenent les meves primeres papilles. Per tant, en qui tenim clar que no pactarem serà en el Partit Popular i pactarem en la meva ferma convicció de que Peñíscola necessita un canvi. Llegirem el que són els resultats electorals i en base als resultats nosaltres pactarem en la ciutadania de Peñíscola. Tenint en compte els últims resultats a nivell autonòmic, a nivell estatal, que moltes vegades no es pot extrapolar perquè el poble és diferent, però sou optimistes i esteu en ganes? Sí, estem en ganes perquè això ens ha donat un impuls i nosaltres en aquestes eleccions nacionals i autonòmics hem muntat el que és un 46% dels vots anteriors i ens donen moltes ganes, il·lusió, però no ens tenim que relajar, perquè com dius, les eleccions i les municipals són diferents a les estatals i autonòmiques i aquí el que se vota és més a la persona. Per tant, estem a l'expectativa de veure què passa a Peñíscola, perquè la veritat que estem actualment i en aquesta pròxim mandat en una mica d'incertidumbre, però bueno, estarem on el poble vulga
voldrà que estiguem a la posició, continuarem estant a la posició millorant perquè portem un equip prou preparat, fent en la mateixa línia que està ara, una oposició crítica i constructiva, però considerem que anem a sortir a guanyar perquè l'equip i el programa electoral és el que aporta. Bueno, pues ja ho veus, avui coneixent les persones que formen part de la llista del Partit Socialista, estos principals punts del programa electoral, uns punts que passen per tots els àmbits de la vida peniscolana per tal d'intentar millorar, tal com ens deia Isabel, canviar les coses, la forma de fer. I bueno, per a tot això, evidentment, el Partit Socialista necessitarà el suport dels peniscolans i peniscolanes. Així que, Isabel, m'agradaria, si vols, que te pogués dirigir als veïns i veïnes per dir-los perquè és important que voten el Partit Socialista el pròxim 26 de maig. Bé, me presento com a candidata a l'alcaldia de Peníscola perquè el nostre municipi necessita un canvi a l'hora de fer polítiques públiques en el nostre ajuntament. Me presento en un grup de persones formades, treballadores i amb moltíssima il·lusió. Nosaltres, jo i el meu equip, millorarem el que és l'àrea d'educació, cultura, deportes, festes, l'urbanisme, el desenvolupament d'empleo local, el comerç i sobretot velarem per els peniscolans i peniscolanes. El Partit Socialista té projecte, té programa i sobretot té il·lusió. Per tant, tu decideixes si està com estem hasta ara o situar a Peníscola al lloc que se mereix. Nosaltres estem, com sempre, a la vostra disposició. Isabel Esprit, candidata socialista a l'Ajuntament de Peníscola, moltíssimes gràcies per haver compartit este moment en tota esta filosofia, en la manera de fer i en este projecte que teniu per al municipi. Moltíssimes gràcies i fins a la propera. Gràcies a la Televisió Idecona per aquest espai. Moltes gràcies. Fins a la pròxima. Bon dia. Bon dia.